Som al carrer on ens estem quedant, que està en obres. I avui destinarem a passar-nos el dia dintre de museus. Bàsicament, perquè tenim pagat l'entrada i aprofitarem. I ara ens disposem a anar al Museu d'Història Regional. Allà hi ha una cara d'un peix, veus? La boca, l'ull i l'aleta. Sí. Espera't, que m'ha fet fer un zoom. Aquest. Els altres estan molt amunt i no ho veig bé, però aquí hi ha cares, aquí baix. Aquesta negra també és una cara, aquest blanc també és una cara, aquest és una altra persona, aquest d'aquí baix. Aquí hi ha una cara, aquesta és una cara. I aquest, espera't, que no em veig el dit. Tira avall, aquí. Això és el cos d'una persona amb els braços, les cames, diria que porta paquet. Aquí també n'hi ha un altre, sí. Hi ha cares i cossos aquí baix. Allò també són cares. És superpetit, no? Guena? Tenim davant nostre un sortit de patates. I armes. Anais i noies aventuraires en general. A veure, Menys l'Uricló. som al Museu de Història Regional de Cuzco, que també va ser la casa de Garcilaso de la Vega. Sí, la seva casa. Pati. Vale. I aquí tenim una escultura. Tenim un bust, un bust, això només és el cap. Aquí amb la seva inscripció corresponent. I res, ara ja hem passat els mamuts, la megafauna, els mastodons, les primeres cultures humanes i la incipient començament inca. Seguirem, a veure què ens trobem. Verge Santíssima del Remei. Quants barbuts. És una típica casa colonial de totes les que podeu veure. És típic, tòpic. I entrem a la primera sala, a veure què hi ha aquí. Sí, com sempre, els goril·les atacant. Estem d'acord amb Diana que ens agrada l'edifici. Sí. La primera part del museu, que trobo que és molt petita. Sí. Per la quantitat d'anys d'història que té, podríem haver dedicat mitja casa. Sí. Torna a repetir perquè no sent res, no s'ha entès el que has dit. Mobiliari i vestimenta. Mira, tenim dos sofàs. No es veuen incòmodes. No. Un llit. Un llit amb d'ocell? D'ocell? Com es diu en català? D'ocell. Un cos a sobre. Amb un armatoste que el que feia era acumular pols. I un mirall. Mira, m'agrada. Aquesta habitació m'agrada. Aquí què hi ha? Això és un... Què hi posa aquí? Moble amb divisió de dretes per guardar objectes petits i valuosos. Seria un joier / tauleta de nit. Més o menys. No hi ha un tron. Això és per un cul estret, sincerament. Perquè poso la mà aquí, més o menys, sense tocar. Curiós. És una habitació femenina. Sí. Un vestit. La gerra amb l'aigua. Per rentar-se la cara. Banyar-se. Banyar-se. I allà tenim un típic de l'època del virreinat.
amb el seu xal corresponent per tapar-se el cap, la cara, els braços, aquelles coses. I tot el que sigui necessari. Exacte. Un baúl. Generalment aquí és on hi havia la roba. Val? No tenien armaris. No. Pocs. No gaire, alguns. Començava a existir algun. Aquí tenim un altre del segle XVIII. Barroc. Perquè està super Decoradíssim. I allà hi ha un moble de tot això. És una altra mena de joier, però no és ben bé un joier. Haurem de buscar què vol dir vergonyo, perquè no sé què vol dir vergonyo. Barguinyo. Té molts calaixos. I anem a l'habitació del costat a veure què hi ha. Decisió. No ens interessa l'altra sala. Com que som a casa d'en Vilasso de la Vega, hi ha un espai dedicat a la seva vida. Allà el teniu assegut, i tal. Que maco és. Què rius, Diana? El marit ha tret un còpic que és un museu. Davant Davant de la placa la placa del sol. més famosa. Uep. No, No, espera't que s'enfoca un moment. Bueno, es veu més o menys. és que clar, ja enteneu, hi ha una mig i una vitrina allà Una dintre. vitrina. Que això està a 14 graus. Sí, ho posa. La vitrina està a 14 graus. És important per mantenir l'estat de les peces. Placa del sol. Què tal, com esteu? Som a un cafè. Hem anat a dos museus. El Museu d'Història Regional del Cusco i el Museu d'Art Contemporani. Que no es podien fer fotos ni imatges, vull dir que no hi ha imatges, de l'altre sí. Que, a més, és molt raro, perquè Sí. en un mapa ens posava que el museu era una banda i resulta que era una altra. Hem hagut de... hem caminat Amunt i avall. amunt i avall, hem fet salut. He fet com les persones de Peixera que van fent amunt i avall. Sí, però ha anat bé. Sí. I en el Museu d'Art Contemporani, el senyor que ens ha marcat l'entrada sap què és Catalunya, sap què és el català. Era un senyor molt cult, això ha estat molt guai. Hem pogut... Ha estat una sensació molt guai. Perquè ha sigut, d'on són lletres de Barcelona? Ah, catalans! I altres, Que sap que som catalans. Perquè normalment no ho saben. No. I res, molt guai. Aquell senyor que ha fet molta bona explicació després d'on havíem d'anar i cap on. També tenim una experiència que no l'hem explicada. A Machu Picchu Pueblo Ah, sí. ens han insistit perquè entréssim en un lloc. Vam entrar. I llavors ens han deixat sols. Sí. Haguéssim pogut marxar Sense pagar, tranquil·lament. No perquè havíem de passar per davant d'aquell restaurant cada vegada que havíem de moure'ns pel poble. O sigui, Ho haguéssim fet. molt fort, molt fort. En fi, que això. I ara res, estem esperant aquí Els entrepans. Dinem entrepans i crep. Sí. I després, a la tarda anirem a un altre museu, també d'art popular, a veure un monument. Ens alimentem tants, que ens portim una crep. Crep amb Nutella. Sí que encara no per escollir la fotografia. No la veig. Ja hem dinat, o sigui que estem tipes. Sí. I ara hem vingut fins al monument de Pachacutec, que és un pirulo amb una estàtua a sobre. No vindria a ser ben bé Colón, però perquè no us feu una idea, i després farem una foto. I a dintre doncs, hi ha la història dels inques. I aquí hi ha un mapa, de terra, hi ha un mapa de la ciutat de Cuzco i de tots els rius que hi ha, els que estan soterrats i els que no. I aquí anem llegint Desxifrant els principis vitals d'un mil·lenari desenvolupament de la cultura andina, es van establir principis bàsics d'organització social, religiosa, cultural, basats en una connexió equilibrada amb la naturalesa, com moltes cultures de
tot el planeta que van exactament el mateix. Menys la societat occidental, que estem d'esquena a la naturalesa. Exacte. Seguim cap al següent pis. Bé, la història és la mateixa de sempre. Poblacions que s'enfronten entre elles per divergència d'opinions. Què dius? Les armes, vols dir? Això seria una destral? O això seria com una mena de porra amb estrella per fotre hòsties? Les fones, típiques i tòpiques, tota la vida. Seguim pujant. Yeah, param, papam, param, param. Maria diu que aquí hi ha sessió de cine. Ui, sí. Tenim vistes de fora. Poligot. És un còndor, Maria, és un Ja còndor. ho sé, però ara amb la paraula poligot m'ha anat a dir-la. És un còndor, sí, és un còndor. És un cap molt llarg per ser un puma. Sí, no sé També què que és. ser un cull, un Sí, no? una cosa més així. Pallasso. Què doncs? L'últim tram, Maria? Moment. Som a l'auditori. Hem vingut a veure unes danses. No crec que puguem gravar absolutament res. Però, bueno, aquí us deixem unes fotos de l'auditori. Segur que no té fred. Que no té fred, segur. GoPro captura. GoPro captura. Doncs ja està. No puc gravar. És guai, la veritat. Sí, Val la pena. Sí, sí. És com veure un esbar dansaire. Un roc de taire. Molt guai. Sí, igual. Meravellós. Ho diem cop? Va. Va. Queda pronunciar-hi. Va. 3, 2, 1. Ja ho saps, aventuraire! Subscriu-te al canal, polses amunt i segueix-nos al rema! Deixi sola!